Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo de sistemes anem a resoldre dos sistemes d'equacions pel mètode de substitució. Sabem que hi ha tres mètodes per resoldre els sistemes: substitució, igualació i reducció. Anem a veure aquí com fer-lo pel mètode de substitució. En aquest cas tenim la x i la y en dues equacions i el que hem de fer és seguir uns passos. El primer pas de tots seria aïllar una de les incògnites. És a dir, de les quatre incògnites que tenim aquí, de les quatre lletres que hi ha, n'hem d'aïllar una. Si pot ser, aïllem una que sigui positiva. És a dir, aquesta, per exemple, que és negativa, millor que no l'aïllem. Després, si pot ser, aïllem també una que no tingui cap número al davant, és a dir, que tingui un 1 al davant, que estigui sola. Per tant, aquí el més fàcil seria aïllar aquesta x d'aquí. Si aïllem aquesta x d'aquí, ens quedaria x és igual a què? A 4, és a dir, el 4, com que ja està a l'altre cantó, el deixem, i el 2i, que està sumant, passa a l'altre cantó restant. Ens quedaria x és igual a 4 menys 2i. Aquest seria el primer pas, és a dir, aïllar una de les incògnites. I el que diem, si pot ser, que sigui positiu i que tingui un 1 al davant. Després, el segon pas es tracta de substituir. En aquest cas, el que hem de substituir és la lletra que hem aïllat, l'hem de substituir a l'altra equació. Agafem l'equació que no hem fet servir i quan ens trobem, en aquest cas la x, que és la lletra que hem aïllat, obrim un parèntesis i li posem això, és a dir, 4 menys 2i. Tanquem parèntesis i continuem copiant l'equació igual. Menys i és igual a 1. I a partir d'aquí ens queda una equació de primer grau fàcil que la podem resoldre. Aquí tenim el 2 davant d'un parèntesis, per tant, aquest 2 ens multiplicarà tots els termes de dins. 2 per 4, 8. 2 per menys 2i, menys 4i, i el resto el continuem copiant igual. Menys i és igual a 1. A partir d'aquí, què fem? Passem les i's a un cantó i els números a l'altre. Les i's ens donaria menys 4i menys i, i els números deixem l'1 en aquest cantó i el 8 el passem a l'altre cantó, que ens donaria menys 8. Recordem que tot el que passem d'un cantó a l'altre ens canvia de signe. En aquest cas ens acabaria donant menys 5i i 1 menys 8 ens donaria menys 7. Per tant, en aquest cas, la i ens acabaria donant menys 7 partit per menys 5. Menys i menys seria més i podríem dir que la i és igual a 7 partit per 5. Quan ja hem trobat una de les dues lletres, en aquest cas hem trobat la i, no ens hem d'oblidar d'anar a buscar l'altra. És a dir, l'últim pas seria trobar l'altra incògnita. Què hem trobat? Hem trobat la i, per tant, anem en aquest primer pas que tenim la x aïllada i el que fem és, quan trobem la i, substituir-ho pel que ens ha donat, que ens ha donat 7 partit per 5. És a dir, posarem 4 menys 2 per 7 partit per 5 i això ens acabaria donant 4 menys 14 partit per 5. Recordem que quan tenim un número que multiplica una fracció, multiplica només el de dalt, el numerador. Això és com si tingués un 1 a sota, multipliquem en línia recta, per tant el 5 ens queda igual. I a partir d'aquí, mínim comú múltiple, i posaríem un 5 com a denominador, i 5 dividit entre 1, 5, per 4, 20, i 5 entre 5, 1, per 14, 14. I ens quedaria això 6 partit per 5. És a dir, aquest seria el resultat de la x. Tenim que la i val
7 cinquens i que la x val 6 cinquens. Si volguéssim comprovar si ens ha donat bé el resultat o no, el que podríem fer és anar a una equació i a l'altra, substituir la x i la y i veure realment si dona 4 i dona 1. Per exemple, si agafem la primera equació, la x ens ha donat 6 partit per 5, és a dir, el que fem és canviar la x pel seu valor, més 2, que és aquest 2 d'aquí, multiplicat pel que ens ha donat la y, que és 7 partit per 5, i això ens donaria 14 partit per 5, i 14 partit per 5 més 6 partit per 5 ens dona 20 partit per 5, que 20 partit per 5 és 4, que és el número que ens dona aquí. Per tant, si comprovem les dues solucions posades a l'enunciat i ens dona el que tenim a l'altre cantó, voldrà dir que està bé. Ho comprovem també amb l'altre, anem a posar el 2 i substituïm 2 multiplicat per 6 cinquens, que seria el que ens ha donat la x, menys la y, que la y és 7 cinquens, i en aquest cas 2 per 6, 12, partit per 5, menys 7 cinquens, ens dona 5 partit per 5, que seria 1, que és el que ens dona aquí. Per tant, si ho comprovem a les dues equacions de l'enunciat i ens dona el resultat, vol dir que segur que està bé. Anem a veure un altre exemple. Tenim aquest sistema d'equacions, és a dir, tenim 3x menys 2y és igual a 13 i 2x més 5y és igual a 34. Hem dit abans que el primer pas seria aïllar una de les 4 incògnites, si pot ser que sigui positiva i si pot ser que tingui un 1 al davant. Aquí això no és possible, per tant, anem a aïllar una de positiva, anem a aïllar, per exemple, aquesta x. Si aïllem aquesta x d'aquí, el 13, que està a l'altre cantó, el deixem igual, el 2y ens passa canviat de signe, és a dir, passa sumant, i aleshores aquest 3 d'aquí, com que nosaltres hem de deixar sola la x, aquest 3 també ens molesta, com que està multiplicant, passa a l'altre cantó dividint. És a dir, tenim que la x és igual a 13 més 2y partit per 3. I ara què fem? El mateix d'abans, és a dir, anem a l'altra equació i quan trobem la x, parèntesis, i li posem tot això d'aquí, és a dir, tota l'expressió de 13 més 2y partit entre 3, tanquem parèntesis i continuem copiant. Més 5y és igual a 34. A partir d'aquí ens queda una mica més complicat, però aquest 2 ens multiplica només el numerador, que ens donaria 2 per 13, 26, 2 per 2y, 4y, tot continua partit per 3 i el reste de l'equació el copiem igual. Ens quedarà més 5y és igual a 34. A partir d'aquí hem de treure denominadors, mínim comú múltiple serà el 3, perquè només tenim el 3 a sota, i què fem? Dividim denominadors, 3 entre 3, 1, multiplicat pel numerador ens donarà igual, 26 més 4y, aquí 3 entre 1, 3, multiplicat per 5, 15y, i 3 entre 1, 3, multiplicat per 34, ens donaria 102. Eliminem els denominadors i ens queda una equació de primer grau que passem les i's a un cantó, números a l'altre. Si continuem aquí, ens quedaria 4y més 15y és igual a 102 menys 26. És a dir, l'únic que hem de passar és el 26 a l'altre cantó. Ajuntem el 4 amb el 15y i ens donarà 19y. I si fem el 102 menys 26, anem a fer aquesta resta, 102 menys 26 ens dona 76 i al final de tot el número que està
multiplicant a la i, ens passa dividint a l'altre cantó. Si fem la divisió 76 entre 19, en aquest cas ens dona exacte, ens dona 4, i 4 seria el valor, diguéssim, el resultat de la i. Què fem ara? No ens oblidem d'anar a buscar el resultat de la x. Agafem l'expressió que teníem en el primer pas i el que fem és copiar-ho tot i en comptes de la i el que fem és posar-hi el valor que ens ha donat 4. Anem a calcular-ho i la x ens donarà 13 més 2 per 4, 8, partit entre 3. 13 més 8 ens donaria 21 i 21 entre 3 ens donaria 7. Per tant, aquest sistema d'equacions ens donaria que la i té un valor de 4 i que la x té un valor de 7.